Un altre any ens trobem aquí per celebrar la festivitat del 31 de desembre, que ens convoca cada any per rememorar una miqueta la nostra història. I per tant, avui, com sempre, també com cada any, la Mary Gemma llegirà un manifest. Bé, com cada any llegim un manifest. I l'home Pep de Nameans ens farà una reflexió històrica no he pensat gaire que sempre enllaça amb l'actualitat. Per tant, després en Paco ens convida a prendre unes herbetes per brindar per la salut espiritual i també la física, si pot ser. Així que, endavant, au vella. Manifest del 31 de desembre. La data del 31 de desembre es fa evident el moment de la fundació del nostre poble, el coneixement del nostre passat històric i la consciència de ser no hereus és indispensable per mantenir la nostra consciència de poble. Som un poble que vol administrar el present i que vol escriure el futur amb les eines i les idees del segle XXI. L'Obra Cultural Balear ha posat en marxa la campanya Mallorca diu sí a la llengua, que germana la societat civil, els partits polítics i les institucions per aconseguir avanços concrets a favor del català. Des de les passades eleccions s'han pres unes iniciatives polítiques que celebrem positivament, perquè són unes primeres passes que poden ser positives per l'ús de la llengua. Ens referim a l'ús institucional del català i altres llengües al Congrés de Diputats, el possible reconeixement oficial del català a les institucions europees. Per desgràcia, les primeres decisions del nou govern de les Illes Balears, del Consell de Mallorca i de determinats ajuntaments han començat un trist camí de marginació i menyspreu del català. Això s'ha concretat en mesures lesives per al català a l'administració pública, la sanitat i l'educació. Són decisions que projecten un missatge perniciós sobre la societat. El català no fa falta, el català fa nosa, el català no és cosa de tots. Davant d'aquesta política reclamem que es consideri que el català és un requisit per feina a l'administració i a la sanitat públiques. Només si els treballadors públics saben usar el català, els ciutadans tindran garantit el dret de ser atesos correctament. Que s'abandoni qualsevol tentació de dividir l'escola i els centres d'ensenyament en funció de la llengua. Aquestes mesures només produiran segregació lingüística i social. Que no es posi en marxa la mal anomenada Oficina de Llibertat Lingüística, que en realitat vol ser un instrument de persecució del català, ja que l'únic propòsit que té és obstaculitzar el bon ús de la nostra llengua a les institucions i a la societat i instaurar la censura per perseguir el català no parlants. Que en mantengui el 31 de desembre la festa de l'estandard com la verdadera i l'única diada de Mallorca, convocant els mallorquins i les mallorquines independentment del seu origen i de la transversalitat política i ideològica a no quedar aturats ni descoratjats, sinó actuar. Per lluitar a favor de la nostra llengua, per avançar en el seu ús, per compartir-la amb tothom, per crear una cultura moderna i oberta al món, per construir el nostre país. Visca Mallorca, Obra Cultural Balear, desembre del 2023. I bé, la part cultural, si aquesta festa s'ha mantingut quasi 8 segles, és perquè hi havia una cultura darrere que la mantenia. I clar, pues, que tenim un altre que recordem aquesta cultura, pues, tenim el portal del rei en Jaume, que és de 2700, que després venen els Borbons i el portal no s'acaba de fer.
i aleshores el varen paredar. I nosaltres sempre hem conegut el portal del rei en Jaume paredat perquè els Borbons no el deixaren acabar. Però era una reivindicació nostra del rei en Jaume, clar. Llavors el rei no és com ara, que el trampotgen de qualsevol manera, sinó que llavors el rei era un sobirà, era la referència de la nació. I per tant, tothom s'encomanava en el rei, perquè era el que tenia les eines per fer-les. I el nostre rei en Jaume, històricament, va ser aquest personatge, aquest sobirà del qual depenem, perquè ell ha estat el fundador, és que en la seva força el mantenim i totes aquestes coses. Això després, cada poble, en el Covell Sarrondà, ho treu molt, cada poble va tenir el seu record del rei en Jaume, la penjada del rei en Jaume, la querida del rei en Jaume, la pesquera, nosaltres tenim la pesquera del rei en Jaume, tothom volia ser partícip d'aquesta cultura que havíem heretat. Bé, això en el 18 desapareix una mica, en el 19 torna i en el segle XX, per dura gràcies també en el Covell, surt un regionalisme i nosaltres el 23 vàrem a l'Ajuntament, vàrem aixecar la bandera mallorquina allà en el balcó de l'Ajuntament. Vàrem fer, és quan comencen a aparèixer escultures, en Jaume III, en Jaume II, allà a la carretera de Llucmajor, en Jaume III, la victòria de Llucmajor. Bé, tot això en la guerra desapareix. Ja no sabia si havia de recollir això per dir, no és tan sols recordar una data, és recordar una cultura. Són segles de cultura que han mantingut la festa. La festa no s'ha mantingut per ella tota sola, i darrere un suport popular. I una intenció era recollir aquest suport popular. I l'altre és el que te surt. Que ara vol llegir el que m'ha sortit. Reivindicat del 31 de desembre. El manifest del 31 de desembre de l'any passat provocar un cert malestar. Una vegada més ens convidava els de sempre a mobilitzar-nos. Com si no hi hagués prou, no n'hi hagués prou amb el compromís de cada dia i com si tot fos un problema d'activisme polític. Commemoram un esdeveniment històric i cultural en gairebé 8 segles d'existència, cosa que demostra la seva transcendència i importància i, conseqüentment, la necessitat de reivindicar-lo. Sempre fem història des del present. Revisam el passat per fer més entenedor els problemes que van sorgint en el dia a dia. Repensar el passat, segons la nostra cultura, ens porta al 31 de desembre de 1229, quan uns conqueridors interessats a repartir-se l'illa i treure'n uns beneficis, obriren la porta a una colonització que des de llavors enlliga en Catalunya. Sí, per això l'important és aquesta obrir-se part, aquesta colonització que ve a continuació, que m'ho ha format, pues, amb aquests dies han celebrat la Sevilla, per la Sevilla ve amb aquests colonitzadors, segurament també hi ve, i moltes coses que molt venen gràcies a aquesta colonització, que és el que manté la festa. Aquest fet és històricament inqüestionable, però interessos polítics més recents treballen per tallar els nostres vincles amb aquest passat. Una de les mesures preses per l'actual govern autonòmic és substituir la data de la nostra diada per la del 12 de setembre. L'única motivació que hi ha al darrere d'aquest canvi és deslligar-nos d'aquests vincles en Catalunya. És a dir, allunyar-nos d'una comunitat amb la qual hem mantingut històricament una estreta relació. Una part de la nostra cultura prové de Catalunya, cosa que no vol dir que allà que ens han fet nostre sigui originària de Catalunya, sinó que aquesta comunitat ha estat la porta d'entrada, la baula necessària que ens ha lligat amb Europa i també ens ha tornat. El cant de la Sevilla, per exemple, ens sembla una aportació ben nostrada, però la realitat és que procedeix de la cultura grega davant de Crist. Ens arribant al segle XIII amb els colonitzadors catalans i aquí s'ha mantingut viva. La transmissió cultural desconeix fronteres i afecta a tothom, a tots els àmbits. A capdavant, la relació amb Catalunya ha estat una constant històrica. Podem parlar de la Lei,
del republicanisme de caire federalista, que tant de per érem republicans federals, i això molt lligava en Catalunya, que era dels pocs, com ho deia, que eren federalistes. També es lliga en l'espiritisme, l'espiritisme ve de Catalunya, a l'exportació del 75% de la nostra obra de Palma se feia per Catalunya. Catalunya i les illes compartim frontera. Compartim frontera amb la mar Mediterrània al mig. La tolerància del nacionalisme espanyol és molt limitada. I més, ve de lluny. Uns ingredients, venir de lluny i ser limitada, contra els quals fa mal lluitar, perquè durant dècades i dècades s'ha normalitzat la intolerància. No s'entén que en una mateixa nació hi hagi un nacionalisme dominant que persegueix i demonitza i cerca la desaparició del nacionalisme perifèric, ja sigui basc, català o gallec. Quin tipus de nació és aquesta que en lloc d'oferir projectes per compartir, cerca motius per barallar-se? Per entendre el concepte de nació, convé explicar els seus orígens. L'anomenada Guerra de la Independència, 1808-1814, es desfermà quan els espanyols s'assabentaren que l'exèrcit napoleònic havia raptat la família real per a ser traslladada i retinguda a França. Llavors, tot el poder residia en el rei. Era el sobirà per excel·lència. Era aquell que tenia la capacitat, per manament diví, de decidir-ho tot. El rapte del rei significava deixar els espanyols desemparats, materialment i també sentimentalment. Aleshores, aquí i allà, sorgí una resistència contra l'invasor, desconnectada una de l'altra, però de caire popular. En aquelles difícils circumstàncies es reuniren a Cadis, l'única ciutat important que no havia estat presa pels francesos, representant d'aquests diversos interessos d'Espanya, i junts redactaren una Constitució, que és una llei general inspirada en aquell moment en la que hi havia a França i a Anglaterra. Aquella sublevació popular havia de ser canalitzada i demostrava que s'havia generalitzat entre els espanyols un sentiment d'autodefensa i de no acceptar ser governats per estrangers. Aquell buit de poder fou aprofitat per instaurar el principi de sobirania nacional i legitimar aquell poble que s'havia aixecat amb armes. Allò que actualment la sobirania ciutadana de la prova amb més contundència de la democràcia espanyola és la desconnexió existent entre els seus interessos i el de la política. El nacionalisme espanyol, centralista i autoritari, aprofita la llei per imposar allò que li convé. I el que no accepta, en lloc de negociar-ho, ho presenta com anticonstitucional o és recorregut judicialment. És el que ha passat amb el referèndum a Catalunya, la llei d'amnistia o el català a l'escola. Aquests darrers mesos s'han comprovat com el català, la llengua pròpia de la nostra comunitat, no tan sols no és protegida, sinó que es legisla en contra seu, tant a la sanitat com a l'educació com a l'administració. Durant 40 anys no s'havia permès que el català, el basc i el gallec, llengües pròpies a les respectives comunitats, fossin parlades en el Parlament espanyol. Uns canvis en els resultats electorals han estat suficients perquè allò que deien que era impossible, perquè la llei no ho permetia, ara es pugui fer en tota normalitat. L'entrada de l'ultradreta en la política fa més difícil la convivència. És un partit que viu del conflicte. El necessita per a mantenir protagonisme i capacitat d'influència. Sorgiren quan la tensió en Catalunya ja era prou intensa i foren la punta de llança que reclamava càstigs i empresonaments, exemplars i desproporcionats. Quan una part important dels espanyols i la recomanació de la Unió Europea reclama destensar el conflicte, ells encara mantenen la mateixa política, posant traves a qualsevol empresa. Per a reforçar el discurs que vos acabo de fer, necessita el suport d'un expert.
L'ha cercat en el catedràtic d'Història Contemporània de la Universitat de Santiago de Compostela, especialitzat en l'estudi del nacionalisme, en José Manuel Núñez Seixas, de l'any 2018. El nacionalisme espanyol, ara en castellà no me sortia, el nacionalisme espanyol dista d'haver encontrat una fórmula idònia per afrontar los retos que se le presentan. Anclado en sus viejos dilemas, heredado de la transición, ha sido incapaz de dar respuestas imaginativas. Si algo parece imperar en las principales variantes del discurso patriótico español en la actualidad, es una búsqueda de un futuro en el pasado. Sorprende poco que propuestas soberanistas desde la periferia hayan sido o sean más modernas, incidan de modo más convincente y sean más capaces de seducir a significativos sectores de la población con discursos cívicos e inclusivos. Y aquí se acaba todo.